Una cinquantena de càrrecs electes de Junts per Catalunya han participat aquest dissabte a la jornada d'estratègia municipal que s'ha realitzat a Empuria Brava. La trobada ha comptat amb la presència del seu secretari general, Jordi Turull, la presidenta de la vegueria, Maria Àngels Planes, i la presidenta comarcal, Míriam Lanero, entre d'altres. Les dues regidores de Junts per Castelló d'Empúries i Empuria Brava també hi han assistit. Aquesta trobada és una trobada comarcal de Junts per Catalunya, de la secció de l'Alt Empordà, de la comarcal. Llavors aquí ens hem reunit els càrrecs electes de la comarca, també ens hem reunit amb els diputats i amb senadors. Llavors és una detecció de les necessitats del territori perquè tot això es pugui canalitzar i es pugui demanar doncs, en els llocs, es pugui gestionar i demanar i reivindicar en els llocs adequats, no? Doncs, tant en els consells comarcals com en el Senat, com en el Parlament, el Congrés dels Diputats de Madrid, on calgui. I per tant, per nosaltres és un honor que ens hagin triat a Castelló doncs, per fer aquesta trobada i a més doncs, aquí a Empuria Brava l'Auditori Puigmal, que és un espai doncs, immillorable. Sí, bé, evidentment, el tema de la sequera és un tema que cueja sobre de la taula, no? Perquè ens interessa moltíssim la política i la gestió d'aquesta problemàtica tan greu, i després doncs, també cada municipi va exposant allò que necessita, i bé, doncs, entre tots hem d'impulsar doncs, aquests projectes perquè tirin endavant. Tant si estem en el govern, algunes persones doncs, estan en el govern, i com nosaltres que estem a l'oposició i que també doncs, estem treballant perquè s'impulsin els projectes del municipi. Aquesta jornada d'estratègia municipal s'ha realitzat al nou auditori de l'edifici de serveis Puigmal durant tot el matí de dissabte.